El cuiner és que cuina i és que moltes vegades no cuina però pensa en cuina, pensa com cuinar. Bueno, me trobo, jo penso, un dels millors moments professionals. Mai havia disfrutat tant de cuinar i de tot el concepte d'hospitalitat que entenem o que s'hauria d'entendre el que és un restaurant, no? Has d'atendre, has de rebre, has de tenir un parell d'hores cada dia, gent que veure'n molts, i tractar-los el millor possible i donar-li el millor que sabem, que és cuinar bé. Cada persona és un món, no? I cada moment és diferent. Hi ha gent que ve molt predisposada a parlar, a obrir-se, a veure què estem fent, a observar, i altra gent que ve a estar amb les persones que venen, estan més tancats a la seva pròpia conversa, en el seu propi món. Nosaltres, la nostra feina, a part de cuinar i donar-los de menjar i beure, és entendre això, no? Entendre com venen, no? Si venen a estar en moments íntims, si venen a estar en moments més oberts. Per tant, jo crec que és una part molt important de restauradors, entendre i saber llegir, no? Què és que vol el client cada moment, no només de beure i de menjar, sinó d'intimitat. No massa més que cuiner, no? Un cuiner que intenta cada dia fer bé la seva feina, no massa cosa més. Això de cuina moderna, cuina clàssica, cuina antiga, cuina de producte, cuina de proximitat, cuina... Ara tot ho hem d'etiquetar, no? I simplement hi ha un mestre cuiner, no? Molt bon cuiner, ja major, que està jubilat, en José María Arzac, que va ser un dels mestres de la nova cuina espanyola, basca i espanyola, que deia cuina només n'hi ha dos tipus, bona i dolenta. Tenen relació amb moltíssims cuiners, n'hi ha que som amics, n'hi ha que som col·legues, companys, i sempre que ens veiem sempre hi sol haver molt bon rotllo i bona connexió. Sí que la veritat és que potser falta aquest un poc de trobar temps, sobretot per fer una copa de vi, parlar i intercanviar inquietuds i moments. Tothom va molt atabalat, és la nostra feina i és un poc el moment social que vivim, no? Tothom va molt en pressa, però jo supos que trobarem la manera de poder-nos trobar i poder-nos seure i poder simplement fer una copa de vi i dues rialles. Sí. El fet de renunciar a l'estrella Michelin fa 6 anys ens ha donat una altra perspectiva de tot, no? Del negoci, una altra perspectiva de lo que és el restaurant i una altra perspectiva de lo que és la cuina en general, no? I de lo que és el fet de cuinar, no? I la veritat és que ens estem passant molt bé i és un gran moment. M'agraden les coses senzilles i ben fetes, no som molt exigents, evidentment, sí que m'agrada anar a veure coses noves. Sí que tenim els darrers temps molta inquietud per veure la gent jove que fa, no? Perquè me preocupa per tenir una desconnexió, no? Generacional i després hi ha una part d'admiració de gent jove que vol emprendre, no? Que avui en dia tot és fet de voler tenir un negoci tan complex, però que encara hi hagi gent jove que aposti per tenir un negoci. Això és el que m'interessa, això és el que vull anar a veure i vaig a veure de restaurants, independentment del tipus de cuina que feien. Evidentment també darrerament tinc molt d'interès, cada vegada conec un poc més i me crida l'atenció les cuines més asiàtiques, més de fusió, entenent una fusió per una barreja de cultures, no per una moda. Sí, i tant. No és fet tant que sigui una moda o sigui una tendència, sinó és fet de descobrir, no? I sí, a mi me fascina provar nous ingredients, nous productes i a partir d'aquí anar estirant el fil, no? I això és el que realment m'enganxa, no? Provar noves històries i de partir d'aquí com evolucionen dins la meva cuina. No m'agrada massa donar consells, perquè al cap i a la fi jo crec que tothom ha de trobar el seu camí, no? Jo no només crec en la cuina
crec que el que fallis, les diria, el que falleu, sigui el que sigui, feu-ho amb passió, amb il·lusió i amb ganes, perquè si no, no té sentit la vida, no? Qualsevol cosa ho hem de fer amb il·lusió i amb ganes. Sapient que la cuina és un món, sobretot quan te dediques al món de la restauració, és complicat, no? Que has de renunciar a una part de temps d'oci per poder fer amb la gent, amb amics, amb família, per poder dedicar-ho a l'altra gent, no? Si tens això clar i tens passió, no hi ha cap problema, segur que tires endavant. Bueno, el futur, jo només li demano una cosa molt senzilla i molt complexa en el mateix temps, que és salut. El de més ja veurem cap on anem. Això sí que m'ho he après en els anys, anant dia a dia, no fem planificacions a molt llarg plaç, sinó gaudint del dia a dia i ja tenim una edat on pensam molt més en trobem molt bé físicament i el de més va fluint, va sortint, és molt orgànic. No massa, la veritat que no, m'ho donen molt fet i jo he d'agrair. I també sí que intenta el dia que estem a casa nostra menjar molt senzilla. Normalment durant tota la setmana que estic al restaurant no sol menjar pa, ni sol menjar segons quin tipus de productes, ni beure vi, i el dia que tens lliure, jo amb un pa amb oli, amb un bon embotit, un bon formatge i una copa de vi, un tassó de vi, estic content. 2 minuts. 2 minuts és molt poc temps, però bueno, jo crec que sempre hem de mirar el moment de l'any que estem. Estem en una tardor un poc atípica, amb unes temperatures que no són molt normals, però jo faria una cosa molt senzilla, no? Jo faria un bolets, que poden començar a trobar bolets de temporada, no? I les faria un poc saltejats dins una paella. Dins d'aquesta paella després hi posaria 2 ous, taparia i 2 minutets, 2 trossets de sobrassada, tornaria a tapar, turaria el foc i amb un bon pa, i mullaria un pot de pa amb aquests ous, amb bolets i sobrassada.